Doncs abans de res, moltíssimes gràcies a totes i a tots per estar avui en aquesta primera sessió de la segona edició del Seminari de Drets Humans. És un seminari de drets humans que emmarquem dintre l'estratègia de drets humans que portem a terme des de la Generalitat. Aquesta sessió té en concret per títol Drets Humans, la peça clau d'una intel·ligència artificial responsable i sostenible. Jo sóc Jares Ver Pérez, que sóc tècnica de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és la unitat que impulsa i coordina tot aquest seminari i aquesta estratègia de drets humans. Sense més, li dono la paraula a la nostra secretària d'Igualtats, la senyora Mireia Mata i Solsona. Endavant, secretària. Doncs molt bon dia, benvingudes i benvinguts. Un agraïment gran a les més de 300 persones que avui ens acompanyeu. Una nutridíssima participació tant del món local com de persones dels diferents departaments de la Generalitat. Una participació que nosaltres doncs, no només agraïm, sinó que posem en valor com a una fita més de la feina que està fent el nostre departament, el Departament d'Igualtat i Feminismes, que segurament totes i tots sabeu que és un departament de recent creació aquesta darrera legislatura. Quan nosaltres estem parlant de drets humans i quan nosaltres parlem de justícia feminista, que per nosaltres són sinònims, parlem d'una mirada holística envers la protecció dels drets de les persones, de totes les persones. I això va d'una acció multinivell, des de la garantia dels drets humans, de les quals l'any passat celebràvem el 75è aniversari de la commemoració, i va donar origen doncs, en aquest seminari que, com deia la nostra Jara, la nostra tècnica impulsora doncs, de bona part d'aquest projecte, doncs, va ser un autèntic èxit, i ens va ratificar doncs, aquesta necessitat de reflexionar, d'aprendre, de millorar des d'aquesta mirada holística, des d'aquesta mirada interseccional, que ens porta a pensar des de la intel·ligència artificial, a reflexionar sobre la garantia dels drets civils i polítics arreu del món i en el nostre país, que ens aposta a defensar els drets de les persones migrades i la seva dignitat, o ens porta a garantir l'equitat menstrual i la reflexió sobre què suposa pels cossos de les dones i pel conjunt de la societat, doncs, aquest fet biològic que comporta no només despesa econòmica, sinó desequilibri social i també doncs, pressió mediambiental. Per tant, un agraïment molt gran a les persones que avui ens acompanyeu durant aquesta primera sessió de les quatre que farem, perquè representa el vostre compromís, la vostra voluntat, el vostre impuls d'acompanyar-nos en aquesta millora contínua del servei públic, de la reflexió, de no només el treball del dia a dia. Ja sabem que el dia a dia ens arrossega fer aquelles coses que no necessàriament són les més importants o les més profundes, sinó que són les més urgents. Per tant, que hàgiu trobat doncs, aquests 4 dies d'espai per acompanyar-nos o per fer conjuntament aquesta reflexió respecte al sentit dels drets humans en el servei públic, per nosaltres és no només important, sinó que és imprescindible. Novament, l'agraïment, novament doncs, posar a disposició aquest nostre Departament d'Igualtat i Feminismes, la Direcció General de Promoció i Defensa dels Drets Humans, del qual avui ens acompanya la Jara, que és la tècnica que impulsa aquest projecte. No ens pot acompanyar el Director General de Drets Humans Adam Majó, perquè el tenim justament fora de Catalunya, internacionalitzant, també explicant la feina que fem, aprenent feines que fan altres persones per poder-les portar també al nostre país, a Catalunya. I, per tant, sense més, doncs, us deixo desitjant-vos doncs, una molt bona sessió. Avui amb l'Albert Sabater, professor de la Universitat de Girona, però també amb les altres 3 sessions que seran doncs, igualment interessants i encoratjadores. Que tingueu molt bona jornada. Moltes gràcies, secretària. Doncs abans de començar la sessió explicarem una sèrie d'aspectes tècnics, d'aspectes pràctics. Aquesta és una sessió que tindrà una durada de 2 hores, acabarem a les 11:30. Com sabeu, és una sessió que està sent gravada, per això teniu els micros i teniu les càmeres tancades. Però sí, ens agradaria, també per l'experiència d'altres sessions, que fos una sessió participativa. En aquesta ocasió, aquesta participació la vehicularem d'una manera especial i és que farem la sessió continuada amb el nostre formador fins a les 11. Us demanem que guardeu aquelles preguntes, aquelles consultes, aquelles reflexions fins a aquella hora i a les 11 obrirem un torn obert de qüestions, de preguntes que podrem vehicular mitjançant el xat.
Veureu a sota, en la barra d'eines, que tenim dos tipus de xat, el xat normal, per així dir-ho, i el xat de qüestions d'anança. És en aquest que ja esteu escrivint, en el Q&A, que és on haurem de posar les preguntes que tinguem respecte al formador, o les reflexions, o el que vulguem comentar. Però repetim, si us plau, a partir de les 11, perquè així el formador pot tenir un relat una miqueta més continuat i al final podem també obrir aquest debat, aquest torn de preguntes. Com deia la secretària, aquesta és la primera de quatre sessions, la propera la tindrem el 15 d'abril i parlarem de drets humans i infants i adolescents amb la Maria Jesús Larios com a ponent. I dir-vos que el PowerPoint d'avui, la jornada de el vídeo i els materials, en uns dies els podreu tenir disponibles a la web de l'Escola d'Administració Pública a l'apartat de jornades. Si queda alguna pregunta per respondre, alguna consulta que després li voleu fer arribar al formador i no ha donat temps durant la jornada d'avui, no us preocupeu perquè també tindreu el correu de la Direcció General de Drets Humans i ens podeu adreçar aquesta consulta més endavant si és que cal. Ara ja sí, donem la benvinguda al nostre formador d'avui. Tenim amb nosaltres el doctor Albert Sabater. L'Albert Sabater és professor Serra Húnter de Sociologia, director de càtedra de l'Observatorio d'Ètica d'Intel·ligència Artificial de Catalunya. Bon dia, benvingut i gràcies per estar aquí, Albert, amb nosaltres. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la presentació, Clara. Moltes gràcies també per la benvinguda, secretària Mireia Mata. I molt honorat d'engegar aquest cicle de seminaris a través del qual ens es tracta, en aquest cas, en aquest primer, aquest binomi entre intel·ligència artificial i drets humans. Tinc aquest honor i la veritat és que tinc un cert pes perquè, evidentment, és un tema del qual se'n parla molt, surt moltíssim a les notícies, moltes vegades per bé, però no sempre per bé. I en aquest sentit també és important posar el focus en totes aquelles consideracions que no són tan sols ètiques, sinó que són també de respecte als drets humans. I el que faré en aquesta sessió és fer un repàs especialment d'allò que té a veure amb consideracions ètiques i impacte social, però sobretot molt enfocat des del punt de vista dels drets humans. I abans de començar us faré una petita falca, una mica perquè veieu que ens situem una mica en un context aquí a Catalunya que és el de preocupació, però també el d'ocupació en el sentit més ampli. No és una cosa que haguem deixat de banda i ara d'alguna manera ens estem preocupant o ens estem ocupant del tema, sinó que ja fa un temps d'això i es fa sobretot a través d'una estratègia que es diu Catalonia AI o l'estratègia de Catalunya al voltant de la intel·ligència artificial i en la qual el que es vol és enfortir l'ecosistema català en intel·ligència artificial, però des d'un punt de vista responsable i també sostenible. I aquí hi ha un element que és un eix, de fet, és el sisè eix del document principal de l'estratègia, que és el de l'ètica i societat. I, de fet, aquest eix d'ètica i societat coincideix amb una estratègia mateixa, que és el de la suma d'intel·ligències que tenim des de la Universitat de Girona i que, d'alguna manera, caminem fins al 2030 pensant que ja no és una qüestió única i exclusivament de la intel·ligència natural, sinó especialment de tenir una intel·ligència col·lectiva a la qual podem, en alguns casos, no sempre, hem de ser capaços de decidir quan no la utilitzem i quan no la utilitzem, també, en alguns casos, utilitzar la intel·ligència artificial. Però per això s'han d'estudiar, a través de l'objectiu general que tenim, que s'han d'estudiar una sèrie de coses. I algunes d'elles són de caràcter molt ètic, altres molt socials i altres molt legals. De fet, aquest és un any en el qual passaran moltes coses a nivell legal perquè segurament molts de vosaltres sabeu o escoltat que el juny passat es va aprovar una llei d'intel·ligència artificial que havia de ser finalment acordada per al Trilec. Això va passar el desembre passat i ara, a través de les comissions de mercat interior i de llibertats, de defensa de drets, es preveu que en molt poc temps, de fet, en molt pocs dies, hi hagi l'aprovació definitiva al Parlament Europeu. I això és una molt bona notícia, entre altres coses perquè des del punt de vista legal hi ha molts elements, moltes disposicions que tenen a veure amb la defensa de drets. I això és un pas fonamental, no només per Catalunya, sinó pel conjunt d'Europa i pel conjunt del món.
I això per què passa? Doncs passa perquè, entre altres coses, sabem que hi ha moltíssims dispositius que ens envolten, que els utilitzem, que els fem servir a la nostra vida quotidiana. El més famós segurament és el que veieu a la part superior esquerra, que és totes aquestes aplicacions que existeixen en els mòbils, però també hi ha de moltes altres que estan en l'àmbit del transport, de la seguretat, de l'entreteniment. I hi ha sectors molt sensibles també, des dels serveis socials, passant per la salut, i això vol dir doncs, que hem de ser conscients de, no tan sols de que es tracta en alguns casos de meres eines, sinó que algunes d'aquestes eines tenen realment unes capacitats molt elevades a l'hora de doncs, infringir o fins i tot violar alguns dels nostres drets. I alguns d'aquests en som coneixedors, especialment des del punt de vista de l'autonomia. Quan parlem, per exemple, amb qüestions que estan relacionades amb les recomanacions que existeixen en les xarxes socials, però d'altres són menys coneguts i que tenen potser més a veure amb la seguretat o fins i tot amb la privacitat, que en alguns casos es coneix principalment per una qüestió molt legal i sobretot per la qüestió més de llei de protecció de dades. Però el que succeeix, i especialment en els darrers mesos o en el darrer any, especialment des de la irrupció de la IA generativa, una mica encapçalada popularment per al que és conegut com el ChatGPT, que és un generador de textos, però que no és l'única cosa, perquè com podeu veure en aquest cercle hi ha moltíssimes coses que estan succeint i que tenen a veure no només amb el text, sinó amb les imatges, amb el vídeo, amb el so, amb el codi. Podem veure que hi ha una petita revolució des del punt de vista de com es genera contingut, no? I què succeeix en termes de drets? Doncs que el contingut previ és un contingut que en molts casos té protecció legal, té drets d'autoria i, per tant, hi ha qüestions que no estan resoltes i que s'han de resoldre perquè, si no, el que podem veure és que és una indústria al capdavall. La intel·ligència artificial no és només una tecnologia, és una indústria. I, per tant, això s'ha de resoldre en el sentit de que no només hi ha una part guanyadora, que és la més tecnològica, sinó que tothom en surt guanyant del seu ús, no? I amb la IA generativa el que podem veure principalment en termes de drets és que hi ha una situació d'infringement o de violació de drets d'autoria, però també d'un abús especialment de posició de poder per part d'unes tecnològiques que ara mateix s'estan utilitzant d'una manera pràcticament indiscriminada tot allò que existia en el corpus d'internet. Però bé, no només direm algunes de les coses que veureu d'aquí una estona tenen a veure amb qüestions de violacions de drets, sinó també amb el que seria la panoràmica més gran. Ara necessitem alguns estudis que actualitzin aquesta panoràmica, però un dels que teníem fins no fa gaire, fins fa uns 2 o 3 anys, passa que les coses van molt ràpid i hauríem de veure fins a quin punt això es manté d'aquesta manera, però hauríem de visualitzar alguna cosa com el que teniu aquí al davant, i és que a trets generals podríem dir que l'ús de sistemes d'intel·ligència artificial abans del que seria la IA més generativa, aquesta última tongada, en la gran majoria dels casos té un impacte positiu, tant a nivell de societat com a nivell d'economia com a nivell fins i tot de medi ambient. I, en canvi, doncs hi ha una sèrie d'usos de la intel·ligència artificial que no tenen un impacte positiu, sinó tot el contrari. I també hem de ser molt curosos en aquest sentit perquè no podem agafar i amagar el cap sota l'ala, sinó que els hem de tractar. I, en alguns casos, hem de ser molt explícits en el sentit de que hem de reafirmar que la seva absència és millor que la seva presència. I en aquest àmbit, diguéssim, d'aspectes negatius, vull dir, veureu que hi ha doncs, algunes qüestions que a través de la llei quedaran més o menys més resoltes, el que ja sabeu que sigui una cosa prohibida no vol dir que després no succeeixi, però com a mínim, des d'un punt de vista de l'empara legal, hi haurà una part de defensa de drets, que parteix, de fet, de moltes consideracions ètiques. I aquí trobem coses que estan relacionades amb societat, veureu que parlo sobre algun tema que està relacionat amb el reconeixement facial, per exemple, o la vigilància biomètrica a distància i de manera indiscriminada, qüestions més d'economia, com el control de preus, o qüestions que estan molt relacionades amb el medi ambient i que tenen a veure principalment amb això que s'anomena ara, especialment des del punt de vista de la IA generativa, que és la utilització massiva de recursos a través de grans centres de dades. Per tant, veureu que, diguéssim, que parlarem d'algunes de les coses,
que d'alguna manera estan al darrere de tots aquests percentatges, d'acord? I per què parlarem? Bueno, entre altres coses parlarem perquè quan parlem d'intel·ligència artificial hem de ser molt conscients, com deia fa ara un moment, que no estem parlant únicament exclusivament d'una eina, d'un recurs, com si fos una calculadora que ens permet precisar moltíssim fins a quin punt doncs, obtenim un determinat resultat. Estem parlant d'una economia, estem parlant d'una manera de fer les coses que en principi es pressuposa que sigui molt eficaç i molt eficient i especialment que ens situa en un univers que és el de fer les coses molt més ràpid. Evidentment, això també té els seus problemes, especialment des del punt de vista de la defensa dels drets, perquè no tothom pot anar igual de ràpid, però hem d'assenyalar que genera actualment tot el que és el negoci al voltant de la intel·ligència artificial moltíssims diners i es preveu que en generi moltíssims més. Com podeu veure en aquesta notícia, algunes de les grans consultores econòmiques preveuen coses com 4, gairebé 4 trilions de dòlars anualment en aquesta economia global. Estem parlant de moltíssims milers de milions de dòlars. Per tant, estem davant d'una situació en la qual doncs s'està invertint moltíssims diners, d'acord? Aquest és una mica el missatge que vull traslladar. Però a vegades que s'estan invertint moltíssims diners, hi ha una sèrie de gent que a la vegada doncs, resulta que diu coses com aquesta, especialment en l'escenari molt més pessimista, el més apocalíptic, a través del qual ja us podem dir que nosaltres no hi participem, però es diuen coses que tenen a veure amb fins a quin punt doncs el que seria l'enginyer mitjà, que en alguns casos podeu veure que no es tracta d'enginyers mitjans, pensa fins a quin punt hi haurà una possibilitat, una probabilitat de que els sistemes d'intel·ligència artificial acabin destruint el món. Si seguim una tònica en la qual alguns d'aquests sistemes acaben sent superintel·ligents, no? Bueno, de fet, ja veieu que alguns dels protagonistes d'aquests missatges són uns de molt determinats. Segurament el tema fonamental, i especialment des del punt de vista dels drets, és resituar el debat, no tant en els perills de la IA respecte al futur, tampoc respecte únicament exclusivament sobre els guanys econòmics, sinó com en el desenvolupament de la intel·ligència artificial nosaltres hem de ser capaços de defensar uns drets, uns que són adquirits, però també uns que segurament vindran, hem d'anticipar des del punt de vista de noves tecnologies i, per tant, en alguns casos, de nous drets. De fet, parlaré sobre un d'aquests temes, especialment relacionat amb el que s'anomenen els neurodrets. Dit tot això, aquesta és diguéssim, el preàmbul de la presentació. Us vull fer una mica recordatori, en el cas de que no ho sapigueu i en el cas de que ho sapigueu, doncs perfecte. Doncs aquesta és una sessió que bàsicament té 4 objectius, o 3 i mig, i principalment aquests són els d'abordar diferents temes. Des de la connexió que hi ha entre les consideracions ètiques i un marc de drets al voltant dels usos de la intel·ligència artificial. Després, abordar el que serien les nombroses maneres en què la IA actualment vulnera els drets humans i, per tant, no és una qüestió de mirar el futur i veure fins a quin punt s'acabarà el món, sinó que actualment hi ha una sèrie de qüestions que estan no resoltes i que, si no les resolem, doncs estarem augmentant una mica les situacions de risc, especialment de les persones més vulnerables, però del conjunt de la població, en definitiva. Després abordar el fet que l'actual desenvolupament i ús de la intel·ligència artificial contribueix a una contaminació que especialment no es preveia com a tal. De fet, hi havia molts, potser masses optimistes en què la IA fos la clau de volta per tal d'accelerar el que és l'agenda 2030 i molt probablement no només no sigui la clau de volta, sinó que contribueixi negativament. Per tant, si no fem res al voltant d'això, doncs segurament tindrem més problemes dels anticipats. I aquesta imatge que us mostrava inicialment canviarà radicalment. I això especialment és per la irrupció de la IA generativa. I després, l'últim punt, que és el que deia mig, però a vegades hauria de dir que és un punt sencer, és aquest hype o excés optimista, promoció optimista, moltes vegades, evidentment, relacionat amb el que és possible creixement econòmic al voltant de la intel·ligència artificial, però que sovint està infundada. I d'alguna manera el que nosaltres, i especialment des de l'Observatori, volem
és que hi hagi una educació crítica davant del que és el desenvolupament de la intel·ligència artificial. No estem contra la tecnologia ni molt menys, la fem servir constantment. Som persones que d'alguna manera doncs, no només som usuaris, sinó que ens agrada fer programació, però el que no podem fer és simplement abanderar un missatge que contribueix aquesta promoció optimista i que en molts casos és en detriment dels drets de les persones. Llavors, el primer que faré doncs, és abordar el primer punt i és preguntar-nos doncs, per què, en primer lloc, hauríem de considerar que hem de tenir en compte consideracions o, si voleu, això que s'anomena l'ètica, no? Els usos ètics de la intel·ligència artificial. Alguns parlen com de la IA ètica, però a mi no m'agrada fer servir aquesta combinació, tot i que alguna vegada també pot ser que em surti en el vocabulari del missatge, i és que la IA no té com a tal, no fa res, sinó no som nosaltres que fem un ús o no ètic de la intel·ligència artificial, o sigui que arribem a un punt en què la IA ja tingui prou autonomia com per prendre decisions per si sola sense cap tipus de supervisió. En alguns casos, evidentment, hi ha un sistema que fa coses soles, però qui dissenya aquest sistema, qui automatitza els criteris, qui acaba prenent una decisió sobre com hauria de fer-ho, doncs és la programació principalment. Per tant, parlant d'usos ètics de la intel·ligència artificial, i aquests han de fer referència a una sèrie de preocupacions. Que se'n deriven d'implementar els sistemes d'intel·ligència artificial en la vida de les persones, de moltes maneres, però també no només a la vida de les persones, sinó el que seria el context on viuen. I això suposa tenir en compte doncs, aspectes ètics, socials i legals. I això per què ho hem de tenir en compte? Doncs perquè hem de garantir que els sistemes d'IA no ens perjudiquin. De fet, hi ha una premissa molt important des del punt de vista més informàtic que té a veure amb la seguretat i la no maleficiència. Però a vegades no, diguéssim, no. Hi ha una sèrie de qüestions que a vegades no, diguéssim que no es focalitzen en aquest aspecte, en aquest principi de seguretat i no maleficència, no? I sinó que hi ha altres principis que es posen per davant, no? Podrien ser el d'acceleració o, si voleu, el de no prudència. I aquí, per tant, la qüestió central no és si un sistema d'intel·ligència artificial pot fer una o altra cosa, en poden fer moltes. De fet, segurament estem envoltats i alguns de vosaltres, i molts de vosaltres ho podeu veure, que hi ha com una certa fascinació de la quantitat de coses que poden fer. Però la qüestió no és aquesta. La qüestió és si l'hauríem de fer i com l'hauríem de fer, d'acord? Perquè aquí és on nosaltres mantenim aquesta capacitat de dir quin és l'ús que hem de fer d'aquests sistemes d'intel·ligència artificial, no unes determinades companyies o uns determinats governs, sinó nosaltres com a societat. I aquesta capacitat que nosaltres tenim de decidir com han de ser aquests sistemes, com ha de ser la tecnologia, és fonamental per seguir garantint que hi ha unes consideracions ètiques i que hi ha, sobretot, associades a aquestes consideracions ètiques, una defensa dels drets. I és evident que això serà complicat, entre altres coses, perquè el compàs moral doncs és molt diferent segons els llocs del món on diguéssim, on ens movem, no? I això, de fet, ve d'un article de Nature dels col·legues que va tractar el tema, sobretot, del desplegament dels cotxes autònoms. I en aquest desplegament dels cotxes autònoms, una de les coses que es plantejava és quina presa de decisions hauria de tenir un cotxe autònom, especialment quan es presenta una situació en la qual doncs hi ha un accident i aquest accident mata algú, no? I en aquests diferents llocs del món, si s'hagués de programar el cotxe autònom de tal manera que estigués acompassat moralment, doncs, com podeu veure, els resultats són una mica diferents. Si hagués de matar algú en segons quins llocs del món, doncs la preferència és per la inacció, o sigui, que no faci res, o sigui, és com dir que mati qui bàsicament estigui passant per allà, sense cap tipus de preferència, però en alguns casos doncs és millor que no mati les dones, en alguns casos és millor que no mati la gent de classe social alta, i en alguns altres casos, doncs, aquells que són més, diguéssim, que compleixen més la llei, no? Per tant, com podeu veure, hi ha unes qüestions de moralitat que també són importants i que estan també relacionades amb com es veu la defensa de drets en diferents indrets del món. I, per tant, no hi ha una sola IA, no hi ha una sola tecnologia que pugui donar resposta a les diferents vicissituds i contextos, sinó que hi haurà diferents IAs, diferents tecnologies que haurem de nosaltres decidir com a societat, si en el nostre cas
des de Catalunya, des d'Europa, veure fins a quin punt nosaltres acomodem, apliquem unes IAs que són molt contextuals. Per tant, també hem de pensar que això, si bé aquí s'exemplifica amb els cotxes d'ones, però després s'exemplifica amb moltes altres tecnologies, especialment quan comencem a parlar dels biaixos, no? Per què tenen els biaixos les IA? Doncs entre les coses perquè aquest exercici de preguntar, de saber fins a quin punt el compàs moral és molt contextual, s'ha fet o no s'ha fet, d'acord? I això és un tema que bàsicament aquí es posa en evidència, perquè es pot posar en evidència en qualsevol de les tecnologies d'IA. Però també hem de pensar que la IA es pot fer servir per promoure drets. I això com es pot fer? Doncs, bueno, doncs a través de principis tan bàsics, tan fonamentals, com és la transparència, l'explicabilitat, la justícia i l'equitat, la seguretat que parlava abans i la no maleficència, però coses tan transcendentals com són la responsabilitat i el retiment de comptes o la privacitat, l'autonomia i la sostenibilitat. I això és certament important perquè ens permet, si nosaltres som conscients d'aquestes consideracions ètiques, ens permeten promoure drets, també podem fer una formulació de política sobre intel·ligència artificial que integren un marc de drets basat en consideracions ètiques, socials i legals. Però aquí, evidentment, no podem fer de cop i volta sense pensar que no ha passat res fins ara, perquè han passat no només el temps, sinó que han passat moltes coses, moltes teories, molts elements que ja ens donen una base, ens permeten pensar i situar doncs, diferents corrents de pensament i escollir doncs, allò que creiem que pot ser útil per als usos ètics de la intel·ligència artificial. Són moltes coses, no només és un corrent, sinó que són diferents coses que es poden tractar. I entre altres coses, o entre altres, és perquè no és la primera revolució, ja n'hi ha hagut unes quantes, com a mínim tres, i tres des del punt de vista industrial, i a la vegada han passat moltes coses. Hi ha hagut també revolucions socials, hi ha hagut situacions en les quals hi ha hagut doncs, elements que ens fan pensar que si bé no són exactament iguals, sí que tenen uns paral·lels, i entre altres coses és perquè bueno, les societats on vivim. Doncs, encara que sembli que el temps, i especialment el tecnològic, va molt ràpid, hi ha altres coses que no, en realitat no van tan ràpid. I, bueno, i això, diguéssim que, entre altres, és perquè no deixem de ser mamífers, no? I els mamífers tenen un comportament social molt, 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 molt peculiar i que no ve de dos o tres centenars o fins i tot de dos o tres segle, sinó d'uns quants milers d'anys, d'acord? Però bé, comencem amb aquesta part, si voleu, una mica d'on ve aquesta tradició d'ètica i drets, no? O sigui, jo faré una mica un repàs molt, molt resumit, però també perquè ens serveixi per situar el tema d'intel·ligència artificial i drets. Hi ha una part, especialment des de la teoria d'això que s'anomena la llei natural, on hi ha doncs, bueno, tots aquests drets humans més basats en principis morals i que estan una mica relacionats o són inherents al que és la naturalesa humana. I aquí la importància és que, segons aquesta visió, els drets humans són universals, són inalienables i es poden descobrir a través de la raó. I aquí doncs, bueno, tenim una sèrie de figures com Tomàs Aquino o John Locke, que han trobat algunes de les figures, no les direm totes, però algunes molt importants són aquests dos. I, per exemple, en el cas de Locke argumenta que certs drets com la vida o la llibertat són drets naturals. No? Bueno, ja comencem a imagineu-vos ara, si dieu això en termes d'intel·ligència artificial, la part de no maleficiència, la part de llibertat des del punt de vista més de l'autonomia, no des del punt de vista de la llibertat entesa com un dret polític, d'acord, sinó des del punt de vista de la nostra agència, capacitat de modificar coses i especialment d'acció, d'acord? Però clar, no és l'única cosa, també tenim la part de drets humans a partir de la dignitat i el valor inherent de cada individu. Aquí ja veieu que el principi de justícia és molt important. Aquí hi ha la part d'ètica kantiana, especialment el seu concepte d'imperatiu categòric. I segons aquesta visió, els individus haurien de ser tractats com a fins en si mateixos i no només com a mitjans per un fi. O sigui, aquí també la qüestió, si voleu, individual, no? La de si, tornar aquest compàs moral més
Només com si no només hi hagués una IA que ens pogués solucionar els problemes, sinó que realment al final les IA són molt contextuals, però aquí anem més allà, fins i tot podríem dir que són molt individuals, no? I aquest principi està estretament, diguéssim, alineat amb la noció de drets humans, que afirma que el valor i la dignitat són inherents a cada ésser humà. Tornem a la part de justícia i equitat, però també d'autonomia, i evidentment hem deixat el de seguretat i l'anomalia eficiència. Però després fixeu-vos que a mesura que va passant el temps, i en alguns casos anem endavant i en alguns casos anem endarrere, de fet, podríem dir que en el context actual hi ha moltíssim, no tant dels dos primers, de les dues primeres teories, tot i que no les hem deixat ni molt menys enrere, però sí que hi ha molt utilitarisme, no? Uns drets humans entesos com a mitjà per aconseguir el major bé per al major nombre de persones. Aquí està la idea de felicitat, evidentment. I segons aquesta visió hi ha una preocupació que és principalment per maximitzar doncs, el nostre benestar des d'un punt de vista de felicitat o, si voleu, d'utilitat general, no? De fer-nos sentir bé amb algunes d'aquestes eines, no? D'arribar i solucionar una sèrie de problemes, la solució òptima, ser eficaços. I això té, evidentment, implicacions per als drets humans. Aquí tenim aquests dos importants que parlen moltíssim sobre això, ja des de la il·lustració, en alguns casos, una mica després, una miqueta més tard, que són en Bentham i el Stuart Mill. I evidentment, aquí no queda ni molt més la cosa. Després tenim la teoria més de contracte social, que diguéssim, aquí els drets humans formen part dels acords que actueixin o que constitueixen la base d'una societat justa. I aquí, segons aquesta visió, els individus accepten cedir algunes llibertats a canvi de la protecció i el manteniment de l'ordre, no? Fixeu-vos que aquí tampoc ens allunyem molt d'indrets on hi ha determinades filosofies com el bé col·lectiu, i el confucianisme, per exemple, seria un gran exponent. Però aquí ho portem sobretot des del punt de vista del Renaixement i de la tradició del contracte social, on trobem figures com en Hobbes, en Locke i en Rousseau, d'acord? I algunes autores contemporànies, d'acord? Com la Carol Patman, sobretot des del punt de vista del contracte sexual. Vaig acabant aquesta part més filosòfica per situar aquest element i també perquè veureu que després en parlarem, sobretot des del punt de vista d'algunes tecnologies i la vulneració de drets. I després tenim la part més de teoria de justícia, evidentment aquí el principi de justícia i equitat és fonamental, i aquí la protecció de les llibertats bàsiques, especialment similars a les reconegudes com a drets humans, és un tema recurrent, no? I aquí, segons la visió de la teoria de justícia, cal posar l'accent en el fonament moral d'aquests drets en l'estructura d'una societat justa. Aquí el principal exponent és en Joel Rawls i amb la seva obra La teoria d'una justícia, no? Diguéssim que això és bastant conegut. Després tenim aquesta part de drets humans com a obligacions ètiques que sorgeixen de la relació social i dels llaços comunitaris. Aquí hi ha l'ètica comunitària i relacional. I segons aquesta visió, doncs, bueno, es critica aquest enfocament individualista, no només el kantià, sinó més també el més utilitarista, d'algunes teories dels drets humans. Per tant, veieu que no és que hi hagi unes consideracions ètiques i tot, no estem d'acord i a partir d'aquí doncs, ens fonamentem amb alguns drets, sinó que la cosa pot ser relativament complicada. Aquí els principals exponents comunitaris són més contemporanis, Michael Sandel, el Charles Taylor, la Martha Nussbaum i el Martha Sen. I aquests, doncs, el que fan és subratllar la importància dels contextos culturals i comunitaris en la configuració dels principis i drets ètics. I això és una cosa realment bastant important en l'actualitat, on veiem cada vegada una pressió més forta de les comunitats on s'utilitzen sistemes d'intel·ligència artificial, si voleu, a la nostra societat, però sobretot a les comunitats, la societat civil, que demana i intenta demostrar que no poden haver-hi sistemes d'intel·ligència artificial que realment siguin acceptats socialment si no hi ha la seva participació, especialment des del disseny, però també després des del conjunt del cicle de vida d'aquests sistemes, per tal de que si s'han d'utilitzar s'utilitzin de la millor manera possible. I aquí la part d'ètica comunitària relacionant és important.
tant, ja veieu una mica que no partim de zero. Hi ha unes quantes coses que s'han parlat, sobretot des del punt de vista de teoria i pràctica, ètica aplicada en els drets humans. Per tant, a partir d'aquí podem encarar algunes de les coses que existeixen actualment des del punt de vista de la intel·ligència artificial i les violacions de drets. I aquí ara és el que faré en el proper bloc. Us comentaré doncs, algunes coses que estan passant, especialment des del punt de vista de principis que entenem, aquests principis que comentava abans, que tenia a veure amb la transparència, que tenia a veure amb la privadesa, però també amb l'autonomia, amb la seguretat, amb la sostenibilitat, i coses que no podem deixar al marge, perquè si no aquesta fotografia que veiem al principi, on hi havia pràcticament un terç d'usos no ètics, sinó d'impacte negatiu, doncs es poden fer molt més grans. No? Això, hi ha un risc realment important, no tant amb la fi del món, sinó en que els mals usos de la intel·ligència artificial s'amplifiquin. I això, entre altres coses, passa, primer, perquè la tecnologia és d'acceleració, però també perquè hi ha una utilització massiva, o si voleu, això que anomenen alguns la, disculpeu, la democratització de la tecnologia, que no és una altra cosa que dir que tothom ho pot fer servir, però a la vegada això significa que les grans companyies i també els governs fan corresponsables als individus. Això doncs té unes certes, un cert risc, evidentment. La primera violació que us volia comentar, dit tot l'anterior, té a veure amb la privadesa, i és que cap dels sistemes, o gairebé cap dels sistemes d'intel·ligència artificial que utilitzem en l'actualitat no utilitza dades, sinó que utilitza moltes dades, i en molts casos utilitza dades molt personals. Per tant, aquí hi ha un dels principals cavalls de batalla, perquè les dades que recullen per un propòsit es poden utilitzar per molts altres. I de vegades aquest és un dels principals problemes que existeix, que no hi ha consentiment de les persones perquè moltes companyies utilitzen les dades per molts altres propòsits per als quals havien estat recollides. I per tant ja tenim la primera violació de la privadesa. I això succeeix massa sistemàticament. És un dels temes recurrents i que no està resolt a través de la Llei de Protecció de Dades, tot i que, evidentment, han minimitzat molt, i sobretot han cercat molt quins són els actors que encara estan fent això. Però també recordeu que no és una llei que porti 100 anys, sinó que és una llei que porta molt poc temps i que, a mesura que es va coneixent, doncs, també sabem de les seves capacitats, però també de les seves limitacions. Però, en qualsevol cas, sense aquesta encara estaríem molt pitjor, per tant, no diem, no entenem que la Llei de Protecció de Dades no ha fet absolutament res, perquè sí que ha fet i molt, però el que també hem de ser conscients és que sempre hi han elements que es poden millorar, i especialment quan algunes determinades companyies doncs sempre se les empesquen per provar doncs aquest segon i tercer i quart i cinquè propòsit sense que hi hagi consentiment. Aquí un apartat també importantíssim és el de la vigilància massiva, sobretot des del punt de vista de les violacions de la privadesa, perquè amb la utilització de segons quins sistemes d'intel·ligència artificial, com són els de vigilància biomètrica, nosaltres una cosa que pot passar és que hi hagi que s'infringeixi el dret a la privadesa, fent que les llibertats personals doncs, es vegin compromeses. I aquí, diguéssim que la tecnologia estrella, que diguéssim s'ha utilitzat moltíssim i s'utilitza més als llocs que d'altres, en alguns contextos més que d'altres. Per exemple, a la Xina s'utilitza molt més que a Europa, però a Europa, per exemple, s'utilitza moltíssim al Regne Unit i no s'utilitza tant a la resta del continent. En canvi, als Estats Units s'utilitza, però en alguns estats no s'utilitza gaire perquè no es deixa, en el cas de l'estat de Nova York, no es deixa a determinats espais públics. Per tant, bueno, hi ha qüestions contextuals també que estan molt determinades per quin és l'acord social o el contracte social al qual s'ha arribat per dir, doncs, aquesta tecnologia l'acotarem moltíssim. I, de fet, el que veiem és que en les properes setmanes i mesos, una part de la legislació europea dictamina que l'ús de sistemes de biometria, especialment remota, i que d'alguna manera això inclou la tecnologia de reconeixement facial, no es podran utilitzar de la manera que s'estan utilitzant ara. Per tant, doncs ja podeu veure que hi ha un cert contracte social que ha derivat en una disposició legal.
I això per què? Doncs perquè en els espais públics es pot fer un seguiment massiu de les persones sense el seu consentiment. I bueno, doncs això planteja un tema fonamental, que és el de la privadesa de les persones des del punt de vista de la llibertat, no? I això s'ha de tenir present des del punt de vista dels drets. I per què estem aquí? Doncs perquè, com us deia, sembla com si s'hagués instaurat en aquest paradigma de la predicció que, diguéssim, les dades ho saben tot, no? O que a través de les dades tenim una millor idea absolutament de tot. I clar, ens trobem en situacions que en alguns casos semblen molt inofensives perquè simplement detecten doncs, objectes, detecten en aquest cas cotxes, vehicles, autobusos, però també poden detectar persones, d'acord? Podeu veure en el marge esquerre com una persona circula diguéssim, en contradirecció. Això és, des del punt de vista de seguretat, doncs pot ser una molt bona cosa, però ja podeu pensar en quins moments es pot utilitzar d'una manera que no és ni molt menys per controlar el trànsit, sinó per fer un altre tipus de control, especialment de situacions en les quals un, com a ciutadà o com a ciutadà que pertany a un grup de persones, vol exercir els seus drets de protesta. Però, i en alguns indrets, doncs, això és molt difícil, entre altres coses, perquè s'utilitzen aquestes IAs o aquests sistemes de reconeixement facial per tal després de reprimir la dissidència. Però el que faré ara serà anomenar algunes d'aquestes violacions de drets també en funció d'on veiem, per ordre d'importància, tot i que aquest ordre d'importància és relatiu perquè pot canviar una mica l'ordre. Però hem començat per la privadesa i continuem amb el tema del biaix i discriminació, que és un, diguéssim, un clàssic, entre altres coses, perquè parlem de moltes dades. I quan parlem de moltes dades, no ens adonem que, o pensem, hi ha una tendència a pensar que amb moltíssimes dades tenim una bona representació del que són les poblacions que hauríem de, diguéssim, analitzar o fins i tot donar resposta a través de diferents aspectes que tenen a veure amb proporcionar solucions d'automatització de criteris, de predicció, fins i tot d'això que ara veieu, de percepció a través de les càmeres. Però el biaix i discriminació existeix. De fet, el biaix sempre existeix. I després la discriminació és una cosa que pot passar en funció de si el biaix doncs, afecta negativament a les persones i als grups de persones. I el biaix existeix perquè no recollim gairebé mai les dades d'una manera representativa. I si ho fem, ho fem perquè ho pensem molt clarament, ens detenim a fer-ho d'una manera molt, molt acurada i fins i tot fent-ho així hi ha un grau d'error, tenim un nivell de confiança, bueno, tenim una sèrie de problemes entre les coses perquè tot allò que és quantificable és susceptible d'error, d'acord? No podem simplement pensar que no hi haurà cap error. I aquests biaixos especialment són importants quan, recordeu la part aquella del compàs moral, quan utilitzem una mateixa tecnologia a tots els indrets, a tots els contextos de la mateixa manera. Aquí és quan els biaixos es multipliquen. Es comencen a multiplicar perquè la representativitat de les poblacions a les quals hem de donar alguna solució no estan representades, o moltes vegades no estan representades per les dades que hem recollit. I aquí doncs tenim problemes. Evidentment, a vegades també no és una qüestió de dades, sinó del disseny, el propi disseny de l'algoritme, que pot estar molt esbiaixat en funció de quins són els criteris que utilitzo per donar resposta a una sèrie de problemes i per voler proporcionar una sèrie de solucions. I aquí és on hauríem de pensar que la IA pot perpetuar, fins i tot agreujar els biaixos que estan presents en les dades sobre les quals s'entrenen. Ja veureu després que podem dir que nosaltres estem esbiaixats, ja tenim nosaltres els nostres biaixos cognitius, no hi ha cap mena de dubte. Però és que les IAs encara ho estan més. I aquí és el tema. Si el tema és que les IAs no només finalment ens donen una solució, sinó que el que fan és presentar-nos un problema, llavors haurem de ser capaços de dir, doncs, aquesta IA és molt dolenta i si la voleu fer servir s'ha de millorar, perquè si no, no l'hauríem de fer servir, així de senzill. I això, per què és important? Perquè si està molt esbiaixada, si té un problema de biaix important i no és únic exclusivament de disseny o de biaix cognitiu que pugui tenir a veure amb com l'utilitzem en determinats grups de població, sinó que té resultats discriminatoris en àrees tan diferents però tan importants com l'ocupació, l'aplicació de la llei, la puntuació de crèdit, doncs llavors estem fent un mal favor. Estem fent un mal favor a la societat
i també els individus que la componen, utilitzant segons quins sistemes d'intel·ligència artificial que no han estat desplegats d'una manera segura i que, per tant, haurien de tornar a l'altra banda del laboratori i veure fins a quin punt nosaltres els podem utilitzar d'una manera que sigui doncs, més responsable. I això per què és important? Doncs perquè poden afectar desproporcionadament, des del punt de vista negatiu, a un grups que ja són més pobres, que són més marginats i que, en definitiva, doncs, estarien vulnerant els principis d'igualtat i de no discriminació. I això és el que nosaltres hem de tenir en compte quan parlem de biaixos. Els biaixos, com us deia, existiran amb o sense intel·ligència artificial. El que nosaltres hem de veure fins a quin punt aquests biaixos es tradueixen en una discriminació. I si és així, doncs estem davant d'una situació de vulneració de drets. I com us deia, els humans tenim biaixos, forma part de la nostra naturalesa. Tenim unes certes homofòbies i unes certes homofílies. Però el que nosaltres no podem és, primer, no ser conscients d'això, que és un problema, d'acord? Però encara més, que és automatitzar-ho a través de l'ús de les dades com la manera, com si fos l'única manera de donar resposta als problemes i a la vegada pensar que la intel·ligència artificial doncs, no reproduirà aquests biaixos i no acabarà discriminant a grups de persones. Aquí tenim el cas de la IA generativa, especialment a través d'algunes aplicacions com Stable Diffusion, però que també és aplicable a Midjourney, a DALL-E, etc. Hi ha unes quantes aplicacions, i que clarament veiem que ha estat un desplegament més que arriscat, ha estat un desplegament clarament irresponsable, perquè cada vegada que les utilitzem o quan intentem veure fins a quin punt estan esbiaixades, trobem que el que fan és amplificar els estereotips diversos, des d'estereotips que tenen a veure amb el gènere, passant per aquells que tenen a veure amb el lloc de procedència, passant per aquells que tenen a veure amb l'ètnia o, si voleu, amb la raça. I un dels exemples doncs, que m'agrada utilitzar és aquest, que sembla una instrucció molt inofensiva, però que dona pistes de fins a quin punt estem davant d'una situació que és preocupant, i és la de, si nosaltres féssim, utilitzéssim Midjourney o DALL-E o una altra de les que vèieu en l'anterior episodi, que és la de Stable Diffusion. Si nosaltres li diem una instrucció en la qual li diem que algun d'aquests sistemes d'IA ens mostri així una joguina a l'Iraq, doncs ens donarà aquest tipus d'imatges, el que normalment ja us pot donar fins a quin punt el prejudici sobre les joguines en un lloc com l'Iraq doncs està molt predeterminada per un context de guerra, no? I evidentment això és preocupant perquè imaginem si això doncs, ho fa servir no una població que està instruïda, que té un sentit de la història, que té un saber fer de l'ús d'aquests sistemes d'intel·ligència, però sobretot que coneix què ha passat en un lloc com l'Iraq, i si no en té, si no té aquesta informació, doncs acaba pensant que la situació a l'Iraq doncs, és una en la qual això és el que s'hauria de transmetre, no? És com un reescriu la història a través d'instruccions d'aquest tipus. És la banalització de la història i d'algunes societats, però no només d'alguns llocs, des del punt de vista més geogràfic o polític, sinó també des del punt de vista de les professions i de què fa que d'alguna manera es projecti a nivell més individual, si voleu. En aquest cas, la instrucció per uns i altres, en el cas d'Esquerra, que podeu veure, era una instrucció en la qual es volia que es mostrés una persona que treballa als serveis socials i, per altra banda, una persona que sigui productiva, no? Ja podeu veure quines són les imatges que proporciona doncs, aquesta IA generativa en funció d'una cosa o una altra, en funció de si hauria de ser una persona als serveis socials, com podeu veure, una persona que clarament està racialitzada, que clarament té un perfil, mentre en el costat dret podeu veure com la idea de productivitat està molt enfocada a un home que vesteix de determinada manera i que bueno, sembla que ha d'estar molt ocupat amb tots aquests papers i pòstits, i sembla mentida que hagin pensat que si és una persona molt productiva i utilitza intel·ligència artificial, res de tot això hauria de tenir una taula i un fons bastant més nets, no? Però bueno, aquestes també són les distorsions i les incongruències d'aquests sistemes d'intel·ligència artificial. Per tant,
La IA, des del punt de vista de biaix i discriminació, pot perpetuar, fins i tot agreujar els biaixos, si la precisió és baixa o la identificació de patrons és errònia, això des d'un punt de vista més tècnic. I aquí tenim algunes d'aquestes tecnologies, no només les de generatives des del punt de vista de donar informació a través d'instruccions, sinó les de reconeixement facial, on clarament podem veure que és propensa a taxes d'error altes, el que s'anomena els falsos positius i negatius, i especialment en poblacions minoritàries, el que genera una preocupació importantíssima, no? Imagineu-vos aquesta situació sistemàticament al carrer, en el qual tenim persones que són reconegudes com a potencialment persones que han comès un delicte, però que en realitat no l'han comès, no? I això és el que preocupa, i no només preocupa al carrer, sinó també ha preocupat a diferents campus universitaris dels Estats Units, on hi ha hagut un desplegament de tecnologies de reconeixement facial, i evidentment ja podeu pensar que això, en una població que és, en principi, es pressuposa molt instruïda, doncs no ha caigut gens bé, no? I de fet, molts estudiants han sortit protestant davant d'aquesta situació de control a través de l'ús de sistemes de reconeixement facial. I no únicament exclusivament per aquests temes de biaix i possible discriminació, sinó també pel seu dret a exercir la protesta. Això també ho veiem en determinats comerços. De fet, no cal anar a la Xina, sinó que els mateixos Estats Units utilitzen moltíssims sistemes de reconeixement facial, i en alguns casos són per monitoritzar fins a quin punt alguns treballadors o treballadores fan la seva feina, no? I, evidentment, tenim un problema aquí també de monitorització constant, però no tan sols d'això, sinó del que és tècnicament possible i no possible. Fins i tot amb els treballadors es poden trobar que existeixen falsos positius i falsos negatius. O sigui que estem davant d'una situació que ja s'ha pogut evidenciar i que pot ser molt preocupant des del punt de vista de defensa de drets. Però aquesta no és l'única. Sabem que en qualsevol estat la policia té la capacitat d'exercir una part del poder, i si utilitza algunes d'aquestes eines com d'intel·ligència artificial, especialment la relacionada més amb la predictiva, doncs hi ha una possibilitat real de perpetuar i amplificar alguns dels biaixos existents si s'entrenen amb dades històriques de delinqüència. I això què vol dir? Doncs que el que podem acabar, si no tenim cura d'això, és de reproduir un sistema de determinació social, d'acord? Aquest determinisme social que sempre retorna al llarg de la història, doncs ara mateix, a través de la IA, té un gran aliat, i cosa que pot fer provocar una sobrevigilància de determinades comunitats. Per tant, aquí és evident que no és una qüestió única exclusivament de l'ús, si ho utilitzem, sinó amb quines dades estan entrenant, perquè si s'entrenen només amb les dades històriques de delinqüència, malauradament hi ha una sèrie de grups que en sortiran perjudicats. Per tant, això és important, el tema de les dades. És important si s'utilitzen o no en determinats àmbits, en aquest cas policials, però també les metodologies darrere dels models predictius, perquè molts d'aquests models són propietaris i són molt opacs, en el sentit de que són black boxes, vull dir, en el sentit que no sabem fins a quin punt han arribat a una cadena de raonament o de decisió, i això fa que siguin difícils d'avaluar aspectes com l'equitat o validar les seves prediccions. I això no pot fer únicament exclusivament la persona més tecnòloga, ho ha de fer la persona que al final pren la decisió des d'un punt de vista de responsabilitat legal. I això és, l'administració, és el cos policial, és la part política també. Per tant, no ens podem permetre algunes IAs en alguns cossos, en alguns departaments, en el qual no tenim informació sobre quina és la mecànica interna, i especialment des del punt de vista de la transparència i l'explicabilitat. De fet, hi ha bastants casos sobre el que s'anomena el machine bias, o els usos a través dels quals hem pogut veure que hi ha hagut un biaix i que hi ha hagut males decisions per culpa diguéssim, aquest binomi que existeix i que és massa constant
que és la combinació entre els biaixos i la discriminació, i un sistema opac, molt poc transparent, a través del qual només unes determinades persones poden explicar per què ha arribat aquella decisió. I després veiem que en alguns casos poden ser bones, però en alguns casos ni molt menys. I entre altres coses és perquè les dades no estaven esbiaixades o hi havia una sèrie de criteris que feien que uns grups de població estiguessin més sobrepresentats, etc. No? I aquí ho hem pogut veure especialment en el cas dels Estats Units, on bueno, va haver-hi una iniciativa de ProPublica que va destapar clarament com hi havia un biaix molt gran contra les persones negres, i això feia que hi haguessin moltes més detencions. D'on partia el problema? Bon, inicialment partia d'unes dades històriques. Si hi havia una sobrerepresentació de les persones negres que estaven detingudes en molts casos injustament, doncs ja tens un problema. Però si a la vegada el que fas és entrenar un sistema a través d'aquestes dades, doncs ja tens un segon problema, i és que el que fas és automatitzar aquesta discriminació. I si a la vegada, des d'un punt de vista del disseny, automatitzes els criteris des del punt de vista que no fas res, si no fas res, el que succeeix és que les dades acaben determinant moltíssim el resultat. Però tu pots fer coses perquè les dades no determinin el resultat, sinó que ser conscient d'aquesta sobrerepresentació prèvia abans de desplegar un sistema d'intel·ligència artificial, no? Per tant, ja podeu veure aquí alguna de les coses que poden passar, però no és l'única. Des del punt de vista del reconeixement facial, persones que han estat arrestades i que resulta que són innocents, però que les seves faccions de la cara coincideixen moltíssim amb una altra persona, i per tant ja tenim aquí un fals positiu, i també a vegades poden passar del contrari, que és un fals negatiu. Però el que també preocupa i moltíssim és aquesta percepció de que a través de les tecnologies d'IA nosaltres podem fer una predicció del futur sobre el potencial criminal, que en aquest cas, com podeu veure en aquesta notícia, és el jove. És una persona que no ha comès cap crim, però que té tots els números, segons una bateria d'informació o de factors, que poden projectar-lo com un potencial criminal. Imagineu-vos els problemes que hi ha associats al voltant d'aquesta tecnologia predictiva, i especialment des d'un punt de vista de determinisme social. Això estarà prohibit, segons la llei, i, entre altres coses, forma part d'aquest grup de coses que estaran prohibides, que tenen a veure amb el perfilat social, d'acord? I no cal ser molt, de l'àmbit dels drets o de les consideracions ètiques per entendre que era evident que això portaria un problema. I és que nosaltres no podem preconcebir o tenir una idea preconcebida del futur respecte al comportament dels individus. Això és molt perillós i porta moltíssims problemes de cara a prendre unes determinades decisions i de cara a crear unes determinades situacions. Hi ha un altre element des del punt de vista de la violació de drets que és important i que ja l'he anomenada així com a mínim tangencialment, però que crec que és important subratllar-la, que té a veure amb la llibertat d'expressió, d'acord? Aquí tenim diferents aspectes, eh? No només el que he comentat fins ara, que té una relació directa i bastant estreta amb els sistemes biomètrics, i especialment amb l'ús dels sistemes de detecció biomètrica, o si voleu, els més coneguts, de reconeixement facial, per tal de veure fins a quin punt hi ha unes determinades persones que estan exercint els seus drets, per exemple, els de llibertat d'expressió, els de protesta, i per tant reconèixer quins són aquests individus per, si de cas, aplicar una determinada postura respecte a la dissidència o aquells que no pensen com un mateix. I aquest és una part, però després ens trobem que no tot passa al carrer, sinó que hi ha moltes coses que passen a les xarxes, especialment a les xarxes socials. I aquí el que veiem principalment és que la moderació de continguts a través de sistemes d'intel·ligència artificial, en sistemes de moderació, pot afectar els drets de les persones. I quins drets? Doncs la llibertat d'expressió i l'accés a la informació. És evident que haurà d'haver-hi una moderació de les xarxes. Sense moderació de les xarxes, realment les xarxes no podrien existir. Però les xarxes es poden moderar molt políticament, d'acord? I es poden moderar de tal manera que afecten moltíssim la llibertat d'expressió, i no cal anar molt lluny per veure que això podria passar, d'acord? I el seguiment de les xarxes socials,
pot frenar la llibertat d'expressió si els individus temen, doncs, què? Coses com la vigilància i, diguéssim, el control de la dissidència. Afectant què? Doncs el dret a expressar dissidència o crítiques. I això és important des del punt de vista de com s'utilitza la intel·ligència artificial, perquè una de les coses que es pot fer a través dels algoritmes diguéssim, de detecció i recomanació i especialment a través de la moderació és veure fins a quin punt això està passant amb una determinada persona en un moment determinat i, per tant, bloquejar aquell comportament el més ràpid possible. Per tant, des d'aquest punt de vista, la seva eficiència i eficàcia és molt gran i, per tant, doncs, afecta moltíssim aquest dret que és el de la llibertat d'expressió. De fet, això passa gairebé arreu del món, també en democràcies llunyanes, com són el Japó, i bueno, diguéssim que una de les coses que recentment ha fet la policia japonesa doncs, és un constant escanejat del que són les xarxes socials a través de sistemes d'intel·ligència artificial de moderació per veure si existeix un possible situacions de, diguéssim, de crim o digital, no? En alguns casos, evidentment, això és més que benvingut, però en alguns casos això el que pot mostrar és doncs, aquest poder que poden exercir a través de determinades tecnologies i que doncs, pot ser realment preocupant. Segurament el que més hauria de subratllar, i especialment des del mes d'octubre, doncs, és una situació clarament inacceptable, que és la que utilitza l'Estat d'Israel per tal de fer un control massiu del que és la dissidència àrab i especialment la dissidència palestina en el mateix estat d'Israel, però també molt més enllà. I el que podem veure és que pràcticament fan i desfan en funció del dia, de l'hora, del moment, per tal de que no existeixi determinades opinions, determinats comentaris a les xarxes. Evidentment no se'n surten, o no se'n surten tal i com voldrien. Per què? Doncs perquè també hi ha altres sistemes d'intel·ligència artificial que permeten, o algunes plataformes que permeten que això no existeixi. Però en alguns indrets això sí que existeix. No és el mateix que nosaltres accedim a algunes determinades xarxes socials des de llocs com Catalunya que accedir a les xarxes socials des de Rafa. I llavors això hem de tenir molt present que aquesta és una situació que realment afecta moltíssimes persones, especialment ja no és una qüestió de llibertat d'expressió, ja sabeu que va molt més enllà i estem parlant d'una situació de genocidi. En el cas de les violacions de drets respecte a un judici just, hem de tenir en compte que s'utilitza la intel·ligència artificial en el sistema judicial i que hi ha moltes eines que ens poden ajudar, especialment des del punt de vista de la part més burocràtica i administrativa, perquè, com sabeu, en molts jutjats doncs, hi ha moltíssims casos. Hi ha una part de classificació que és més que benvinguda i, de fet, generalment, quan en parlem, doncs sembla que aquesta és una part que sembla de fàcil implementació, però després hi ha algunes que són una mica peculiars i especialment que necessiten de molta cura i que abans d'un desplegament generalitzat s'haurien d'estudiar fins a quin punt han de prendre, doncs, han d'incorporar la IA d'una manera molt generalitzada, no? Això sobretot fa referència a l'ajuda en les decisions de fiança, a la sentència o fins i tot a la llibertat condicional, especialment perquè poden basar-se en una automatització de criteris que pot estar esbiaixat. Això no vol dir que les persones a l'hora de prendre decisions de fiança, sentència i llibertat condicional no puguin tenir fins i tot uns criteris esbiaixats. El que passa és que en principi el sistema intenta preveure i fins i tot prevenir aquestes situacions en termes de responsabilitat. El que no podem és demanar-li responsabilitat a un sistema d'intel·ligència artificial que pren decisions esbiaixades i que di acaben discriminant aquelles persones que són destinatàries. I això aquí, principalment, tenim un problema. I, per tant, doncs, hem de ser molt curosos. I aquí, d'una manera molt semblant al que eren la part més de policia predictiva, doncs, també hem de ser molt conscients de que aquells casos que entren en un jutjat doncs també parteixen d'una cosa que se'n diu el biaix. No tothom, no hi ha una representació universal
de persones en els jutjats. Moltes vegades, per raons molt històriques, doncs les dades estan esbiaixades. I això que pot conduir doncs, a un tracte, a un tracte injust de les persones en funció de determinades característiques, com sigui l'ètnia, la raça, el gènere, l'edat o la condició socioeconòmica. Per tant, si nosaltres no fem res al voltant d'això, aquests sistemes d'intel·ligència artificial que nosaltres els podem utilitzar en alguns casos bé, especialment si són de suport a la presa o d'ajuda a la presa de decisions, si els utilitzem bé, perfecte, però si no tenim en compte aquests elements de dades històriques esbiaixades, doncs el dret a un judici just doncs, ja no està tan clar. I, de fet, això no és que sigui una fotografia de possibles casos en els quals ens podem trobar amb un judici just, però ens estem trobant que, especialment amb la IA generativa, que també pot entrar en l'àmbit judicial, ens estem trobant que aquests biaixos no els estem mitigant o no els estem reduint fins a l'última expressió, sinó que estem fent tot el contrari. I estem fent tot el contrari, perquè si nosaltres donem una instrucció a un sistema d'IA d'aquests tipus d'última generació, el primer que ens dona, si li diem que ens doni una imatge d'un traficant de drogues, és aquesta imatge, una imatge molt predeterminada, molt prefigurada. Per tant, jo us pot donar pistes de què passaria si nosaltres volguéssim entrenar un sistema d'intel·ligència artificial per l'àmbit judicial i no fem absolutament res respecte a la mitigació dels biaixos. I un podria pensar, bueno, però aquesta és la realitat. Clar, quina realitat? La realitat esbiaixada que tenen unes determinades persones al voltant del que és el traficant de drogues, o una realitat predeterminada i esbiaixada al voltant d'unes dades històriques que sobre representen uns grups per determinades situacions històriques i socials, la realitat és molt distinta a l'actual, a la que podria ser la històrica, i sense cap mena de dubte està molt relacionada també amb com nosaltres recollim les dades i de quina manera. Per tant, el dret a un judici just amb intel·ligència artificial en primer lloc, no serà just si aquesta IA no és transparent ni explicable. Perquè el dret de les persones ha d'existir des del punt de vista de l'apel·lació a les decisions que es prenen en sistemes d'intel·ligència artificial, especialment quan es veuen vulnerades. Per tant, aquest és un tema, és un principi fonamental, el dret a la transparència i el dret a l'explicabilitat. I per què això? Doncs, bueno, perquè, entre altres coses, ja heu pogut veure que és un tema cabdal en el que s'anomena la part més de paradigma predictiu, on la caixa negra sembla que ho expliqui tot, i sembla com si fos una cosa miraculosa que acaba tenint un resultat que ens permet prendre una decisió una mica com deixant de marge la nostra responsabilitat i com dient, bueno, si ho diu la màquina, objectivitzant totes aquestes decisions, doncs deu ser cert, no? Però el que hem de tenir present és que la màquina s'equivoca, la màquina reprodueix aquests biaixos i, per tant, poden tenir discriminació. I si nosaltres no sabem com funciona aquesta màquina i, especialment, com s'ha dissenyat també, com s'han dissenyat la inclusió d'uns determinats criteris per prendre aquesta decisió, doncs nosaltres estarem cometent un greu error, sobretot des del punt de vista de les consideracions ètiques de transparència i explicabilitat, però també respecte a la seguretat, respecte a l'autonomia de les persones i, finalment, respecte a un dret que és el de la llibertat. Per tant, hem de ser curosos en com utilitzem aquests sistemes d'intel·ligència artificial des d'aquest punt de vista de no coneixement de les anomenades black boxes. Però aquest no és l'únic. Hi ha altres qüestions que són també ben importants. Una té a veure el dret al treball. Aquí hi ha una possible violació de dret amb l'ús d'intel·ligència artificial quan hi ha automatització impulsada per intel·ligència artificial i especialment si aquesta pot provocar un desplaçament important de llocs de treball. Si bé és cert que en la gran majoria dels casos podem veure que hi ha una certa convivència, en gran part és perquè no volem deixar la responsabilitat humana i la responsabilitat legal, o la responsabilitat humana des del punt de vista del seny, però des del punt de vista legal, a les màquines. Què vol dir? Doncs que sempre ha d'haver-hi una persona que estigui supervisant els sistemes. Però el que podem veure és que en aquests últims mesos, en aquests últims anys, cada vegada hi ha més un relat de, bueno, doncs si aquesta màquina pot fer les coses millor que una determinada persona o és més eficient i fins i tot
podem rebaixar el salari d'aquestes persones perquè aquestes màquines bàsicament fan tota la feina, doncs ja tenim un problema. I el problema ja no és de convivència, sinó el problema és d'un potencial alt de substitució. No tan sols de les ocupacions manuals, aquestes que s'anomenen les 3D jobs, que són, vol dir dirty, dangerous and demanding, sinó també aquelles més creatives. Ja veieu ara que tenim un conjunt de professions que estan molt relacionades amb l'escriptura, amb el dibuix, amb la creativitat, que poden estar al punt de mira si nosaltres o algunes persones creuen que no hi ha diferència entre el que fa un humà i el que fa una màquina. I, evidentment, aquí el debat està més obert, però és evident que aquestes màquines o aquests sistemes d'intel·ligència artificial no podrien fer res si no hi hagués tot un treball creatiu previ, treball humà creatiu previ, que les hagués pogut entrenar. Per tant, això d'una banda, però després, evidentment, també hi ha un debat igual o més important que té a veure amb la qualitat d'aquest treball, tant el de les màquines com el treball que fan els humans, i que ens torna, de fet, a un punt en la història dels defensors dels drets que té a veure molt amb el ludisme, no? Els ludites, com un grup que no era antitecnologia, sinó el que defensava era que el seu treball era millor que no pas el que feien algunes de les màquines. Una altra cosa és que el relat sigui que estiguessin contra les màquines i que, per tant, doncs, això era contrahistòria, no? Però aquí el tema, especialment des del punt de vista contemporani, important i en relació al dret del treball, és que el possible desplaçament que pot provocar la intel·ligència artificial té implicacions econòmiques a nivell individual, a nivell col·lectiu, i suposa, doncs, una pèrdua de força de treball i de talent si no es reforça aquesta idea de convivència amb la intel·ligència artificial. Amb augment de les nostres capacitats, sí, però sobretot de convivència, d'acord? De convivència en el sentit que sempre hi ha una persona o més d'una persona, doncs, fent no tan sols que siguin transparents i explicables, sinó aplicant una sèrie de consideracions ètiques que al capdavall són de defensa de drets, d'acord? Entre altres, el dret a l'autoria, el dret a la propietat intel·lectual, que, evidentment, en aquesta última generació d'IA, doncs, és més que palès. D'aquí aquesta imatge, una mica, resituem el debat de substitució cap a un debat més de convivència, perquè, evidentment, és una cosa que preocupa i que preocupa cada vegada més, i ho hem pogut veure en els últims mesos, ahir que celebraven els Oscars, doncs, potser no ha estat molt sonora la situació que va haver-hi fa uns mesos, però no, a ningú se li escapa que la situació en algunes indústries és realment preocupant, i no fa gaire, doncs, el dret de protesta s'exercia fins al punt de que el gremi de guionistes i d'escriptors de Hollywood, doncs, anessin a la vaga perquè hi havia una cosa que era la seva substitució de la de creativitat a l'hora de fer guions per pel·lícules i de sèries, etc, a través de sistemes d'intel·ligència artificial, d'IA generativa o de text, que els podria substituir. Per tant, bueno, aquest és un element que cada vegada estarà més sobre la taula i, evidentment, preocuparà moltíssimes persones, entre altres coses, perquè si hi ha una substitució i aquesta substitució es parteix d'una posició dominant, doncs és molt problemàtic a nivell social i, evidentment, afecta els drets de les persones. I és clar, sí, que el ChatGPT, diguéssim, que és una mica com el detonant, el més famós, però no és l'únic, com he dit abans, no és una qüestió única exclusivament del text, és una qüestió també de moltes altres coses que actualment depenen d'autoria i originalitat. I aquí podríem dir, pràcticament sense equivocar-nos, diríem, i això és després de veure el que ha succeït en els últims mesos, que generalment l'ús de la IA generativa infringeix els drets d'autoria, d'acord? D'aquí que dia sí, dia també, existeix una demanda cap a alguna de les grans companyies de IA generativa i especialment algunes de les més conegudes com OpenAI. D'altra banda, cal dir que és possible que les obres creades per intel·ligència artificial no s'incloguin clarament sota les lleis de drets d'autor existents que es basen en l'autoria humana.
I això pot dificultar la determinació de com assignar els drets. Per què? Bueno, des d'un punt de vista tècnic, és com agafar moltíssima informació, però molt fragmentada de cadascun dels que creen coses, no només text, sinó imatges i sons, creen contingut i agafen una part tan minúscula que és gairebé molt difícil d'identificar que pertany a aquella creació. El que passa que cada vegada també les persones que defensen els seus drets tenen mecanismes per identificar, per establir fins a quin punt hi ha hagut un infringement, una vulneració d'aquest dret d'autoria i de l'originalitat de la persona creadora. Per tant, no és tan fàcil. Però és que a la vegada també existeixen eines que actualment comencen a permetre a les persones que volen exercir els seus drets contaminar aquella informació que ja tenen penjada, diguéssim, a la xarxa d'internet i que no es puguin entrenar aquests sistemes d'intel·ligència artificial de la mateixa manera, sinó que es pugui detectar que han estat entrenades amb un contingut que estarà intencionadament tergiversat o contaminat, manipulat, d'acord? Per tant, l'exercici dels drets ja s'està posant en pràctica des d'aquest punt de vista a través de les professions creatives. I això per què? Doncs perquè, bueno, diguéssim que hi ha moltes companyies que el que estan fent és un abús del que s'anomena l'ús just o el fair use, amb un ús indiscriminat del que és material amb drets d'autor. No descobriré res dient-vos que hi ha grans companyies, grans corporacions com Meta, però també OpenAI, com moltes d'altres, que estan fent això d'una manera, a una escala sense precedents. Sense precedents en la història, en el sentit que el que havíem vist amb Google fa una desena d'anys amb la digitalització d'informació, no té res, ja és una ínfima part del que està succeint en aquests últims 3-4 anys. El nivell d'acceleració és molt gran i el nivell d'acopi, d'agafar tanta informació com sigui possible, està a l'ordre del dia. De fet, fins al punt que, com es deia, comencen a haver-hi moltes demandes i algunes són molt sonades, tan sonades que algunes corporacions, perquè a vegades no és un individu concret, sinó que alguna corporació se n'adona de com perilla la seva situació en un context altament competitiu, com és el periodístic, per exemple. I aquí veieu la demanda, lawsuit de New York Times contra Microsoft, però diguéssim que tothom coneix OpenAI com si fos una companyia de no lucre, però en realitat darrere de l'OpenAI hi està Microsoft i totes les coses que hi ha al voltant d'OpenAI. I aquí veieu una mica la naturalesa de l'acció, que no és una altra cosa que la utilització de tot el corpus que té el New York Times a la xarxa per entrenar els sistemes d'intel·ligència artificial. Per què? Doncs perquè interessa a algunes d'aquestes companyies utilitzar ja no els buscadors, sinó el que serien els seus chatbots com a eines per recercar o per buscar informació, en aquest cas periodística, d'acord? Per tant, ja veieu quina és la situació. Però no és l'únic. Reuters, aquí també se'n fa ressò el conjunt diguéssim, això és molt recent, del 28 de febrer, de la quantitat de demandes que existeixen. Aquí no surt del tot, però diguéssim, si voleu, podeu anar a la notícia, del conjunt de demandes que existeixen actualment i que, com us deia, es succeeixen constantment, per tant, que afecten els drets de les persones. Al capdavall, fins i tot aquella persona que ha exercit com a professional, en aquest cas del periodisme, però que veureu que hi han escriptors, pintors, hi han tot tipus de professionals i això, evidentment, afecta el que són els drets d'autoria, però també els drets econòmics i morals, perquè l'ús de la intel·ligència artificial per crear contingut similar al contingut creat per humans pot afectar clarament, ja està afectant clarament els drets econòmics dels creadors humans. Com? Doncs saturant el mercat o creant obres que substitueixen les creades pels humans. Aquells que tingueu ganes de veure llibres fake o llibres ficticis, només cal que aneu a Amazon i
mireu la quantitat, es calcularà ja pràcticament entre un 10 i un 15% de totes les obres que figuren a Amazon des del punt de vista d'obres escrites, no són escrites per persones, són escrites per sistemes d'intel·ligència artificial. Per tant, tot i que es fa servir noms i cognoms de persones que són humanes, per tant, tenim un problema que afecta el que seria el dret d'autoria, però també afecta els drets econòmics i morals, perquè els dividends, o si voleu, des del punt de vista moral només, que no és poca cosa, afecta moltíssim la honorabilitat i l'atribució de segons quines coses que tenen a veure amb la creació, amb la part més intel·lectual de les persones, dels humans, no de les màquines, que no ho podrien fer sense utilitzar aquest contingut creat prèviament per als humans. Per tant, els drets humans i els drets morals aquí, entesos com un binomi també, inclouen el dret a l'atribució, a la integritat de l'obra, i també són desafiats per alguns sistemes d'intel·ligència artificial molt determinats, molt relacionats amb la IA generativa, especialment quan es tracta d'obres en llengües minoritàries, també, eh? I això també hem de posar-ho de relleu. I, de fet, un dels problemes que tenim al voltant d'això és que quan volem utilitzar sistemes d'intel·ligència artificial per, d'alguna manera, dir, doncs, utilitzem l'eina per detectar si existeix contingut que, diguéssim, estigués biaixat al voltant d'informació, la que sigui, eh? Pot ser d'un treball escrit, però també d'una imatge, ens trobem que una de les coses que succeeix és que està, diguéssim, té un biaix contra aquelles persones que no diguéssim, no s'expressen d'una manera nativa a l'anglesa, no? Amb una perspectiva anglosaxona. I això, evidentment, doncs, vol dir que hi ha un problema molt greu, i és que, diguéssim, allò tornant a la imatge aquella del compàs moral, diguéssim que les IAs estaven entrenades d'una determinada manera que no permet tampoc fer allò que s'anomena contextualitzar culturalment tota aquesta informació. I quan ho fa, doncs ho fa d'una manera esbiaixada. I això afecta també, evidentment, el que és la protecció de drets des del punt de vista de l'ús legítim i del tracte just. Hi ha un apartat aquí, més enllà de si és clarament anglosaxona la intel·ligència artificial, tot i que, com podeu sentir a les notícies, també hi ha un gran nivell d'inversió en llocs com la Xina, però, diguéssim, les IAs que més ens afecten a nosaltres venen de l'altre costat de l'Atlàntic. I ens afecten perquè allà també s'està invertint moltíssim, i no tant a Europa, tot i que, evidentment, no ho estem deixant tot a que ho facin doncs els americans o els xinesos, sinó que nosaltres també ens preocupem de fer algunes IAs. Però, tot i així, la situació és una en la qual està molt dictaminada per aquest context anglosaxó. Llavors, en la part de l'ús legítim i tracte just, cal remarcar que la capacitat de la IA per reproduir i transformar obres existents a una escala sense precedents principalment ve d'aquesta última IA generativa, molt des dels Estats Units, i això pot estirar no només els conceptes culturals, sinó també d'ús legítim i de tracte just, la qual cosa pot infringir els drets dels creadors originals. I aquí també cal incloure el que s'anomena l'ús indegut, com per exemple els deepfakes, d'acord? Els deepfakes que poden fer un mal ús de la semblança o de la veu d'una persona, i que poden provocar, doncs, problemes diversos de drets d'autor i altres problemes legals i ètics, d'acord? O sigui que això també haurem de tenir present, i que no és fàcil, de fet, de detectar-ho, de veure fins a quin punt això és real o no real. D'aquí que s'exigeixi a les companyies que marquin el contingut, els resultats que són produïts, que són de manera com a l'output, el resultat, perquè si no, no podem, pràcticament no podem distingir el que és real del que és fictici, del que és fake. D'aquí també que bueno, doncs hi hagi aquest element que comentava abans de detectors que comencen a fallar i que necessitem d'entrada de la mateixa companyia que ens proveeixi d'aquestes marques d'aigua. Aquí tenim, bueno, no els reproduiré, però una mica perquè veieu com va evolucionar la tecnologia. De fet, aquest vídeo ja és una mica antic i, per tant,
Això només és una petita fracció del que es pot fer, però nosaltres podem reproduir moviments de la cara, podem reproduir missatges, podem reproduir la nostra parla a través de qualsevol fotografia, sigui històrica, contemporània, i d'una persona que no siguin, que no siguem nosaltres. De tal manera que, evidentment, això pot infringir bastants drets des del punt de vista de la vulnerabilitat, però també, com heu pogut veure abans, que tenen a veure amb qüestions de drets d'autor. Després hi ha un altre tema pel que fa a la violació de drets i l'ús de sistemes d'intel·ligència artificial que té relació amb l'accés als serveis públics. Els sistemes d'intel·ligència artificial utilitzats en l'assignació de serveis públics com la sanitat, l'habitatge, l'educació, poden prioritzar o excloure persones. També hem de pensar que poden impactar involuntàriament determinats grups de persones depenent del disseny dels algoritmes i de les dades històriques. I això afecta doncs, els drets a l'accés i aquests serveis essencials. Per tant, hem de ser conscients d'això. De fet, un clar exemple és el de l'utilització de sistemes d'intel·ligència artificial per a la provisió de serveis socials en poblacions molt grans. No? I llavors, doncs, l'Organització Mundial de la Salut ja ens recorda doncs, que hem de ser molt curosos a l'hora de com utilitzem aquests sistemes d'IA per justament donar provisió de serveis a determinats grups de població. Però després també tenim la part de seguretat i context militar. L'ús de l'IA aquí sabem que s'utilitza molt per robots i drons i pot provocar coses com manca d'empatia, encara que no ho sembli, però en aquest context també és important, especialment en la comprensió d'alguns cossos de seguretat, ja que diguéssim que les màquines no poden avaluar els matisos del comportament humà ni els seus contextos socials. Llavors, també tenim com els sistemes, diguem, especialment de reconeixement facial o l'escaneig biomètric, poden donar lloc a pràctiques de vigilància sense consentiment adequat i sense la protecció legal. De fet, aquí ja veiem, això no és molt lluny, això és Alemanya, i veiem com a Baden-Württemberg comencen a utilitzar, a desplegar, encara que sigui experimentalment, amb alguns d'aquests robots, i això necessita de què? Doncs de molta formació, però també d'on despleguem molt, molt acurat i molt acotat, perquè hi ha els elements d'empatia i, evidentment, això preocupa moltíssim, especialment des del punt de vista també de quina autonomia acaba tenint aquest cos quan desplega algun d'aquests sistemes. En el context de seguretat i context militar, el tema de l'ús de la intel·ligència artificial quan s'utilitza per l'ús de la força planteja preguntes ètiques molt transcendents, sobretot per la presa de decisions en situacions que amenacen la vida. I aquí l'anòmala eficiència, recordeu que això és fonamental. Però l'ús de la IA en contextos militars, especialment en sistemes d'armes autònomes, planteja preocupacions ètiques sobre la responsabilitat i el potencial de pèrdua de vides civils, que això implica doncs, el dret de la vida i a la seguretat. Això ho veiem clarament a Gaza i és un constant. No cal dir, cada dia al diari podem veure com especialment l'ús de la intel·ligència artificial s'està utilitzant en termes experimentals en un conflicte que és clarament més que reprovable. I després, molt ja finalitzant per la part de violacions de drets, dir-vos que hi ha uns que preocupen, que tenen a veure el dret a utilitzar lliurement les capacitats cognitives sense interferències injustificades. Aquí està tot el grup de neurodrets i el dret a negar-se a utilitzar tecnologies d'augment cerebral, diguéssim, implants cerebrals. Una cosa és el que podem estar veient en l'actualitat, que és que en alguns casos, doncs, degut a algunes malalties neurodegeneratives, doncs, algunes situacions molt específiques doncs, es tracta a través d'algun implant. No? Però fer-ho des d'un punt de vista més transhumà o eugenèsic, diguéssim que és una altra història, i això planteja una qüestió important des del punt de vista dels neurodrets, i el dret a mantenir privats els pensaments i els estats mentals d'una persona i a protegir-los contra la seva recollida i anàlisi no autoritzades. Això és un dret a mantenir el control de les pròpies accions i decisions. De fet, sobre això comença la UNESCO a treballar, hi ha una primera declaració i després hi ha una sèrie de persones treballant molt, de manera molt intensa, sobretot des de la Universitat de British Columbia i també de l'estat de Nova York, etc.
De fet, tot això que us he explicat són coses que s'estan tractant també a nivell de Consell d'Europa, s'estan tractant a nivell d'acadèmics, s'estan treballant a nivell d'associacions civils, i per tant doncs, són coses que s'està pressionant moltíssim perquè hi hagi un coneixement i sobretot també hi hagi una legislació per protegir els drets de les persones, fins al punt de que l'Alt Comissionat de les Nacions Unides també ho té molt clar, que ha d'haver-hi doncs, una declaració en la qual això estigui clarament explicitat. I això per què? Doncs perquè hi ha un progrés molt elevat des del punt de vista tecnològic o molt ràpid, i en alguns casos doncs, preocupa molt fins a quin punt aquest progrés està alineat amb la defensa dels drets. No? I això són coses que tenen a veure amb, sobretot des del punt de vista de la percepció i de les imatges, les preocupacions que són de precisió, del que és real i que és fals, i això ho podem veure amb els deepfakes en particular. Després, des del punt de vista de l'automatització de criteris, o sigui, diguéssim, voler fer les coses molt ràpidament i molt eficientment ens pot portar a molts errors que són inevitables, especialment des del punt de vista de l'automatització de la desigualtat. I des del punt de vista de la predicció dels fenòmens socials, doncs ja heu vist que hem parlat bastant del determinisme social disfressat d'objectivitat, eh? Que és un tema que preocupa moltíssim. D'aquí que des de l'Observatori parlem de 7 principis que nosaltres creiem que s'han de prioritzar, tenen a veure amb la transparència i amb l'explicabilitat. Ja he dit alguna cosa sobre les caixes negres, no, potser no m'hi entendré gaire més aquí, però que entengueu que això és fonamental perquè no hi hagi violacions dels drets del degut procés al capdavall. També des del punt de vista de la justícia i l'equitat, si es despleguen sense tenir en compte els impactes socials negatius, aquí el que farem és reforçar desigualtats i injustícies socials. Per tant, no ens ho podem permetre, hem de fer alguna cosa per tal que la presa de decisions basades en IA, en justícia penal, en sol·licituds de préstecs, etc., doncs, si afecten negativament i de manera desproporcionada en determinats grups, això s'haurà de tractar. Després hi ha la part, evidentment, de seguretat i no maleficència. Ja heu vist que s'han de dissenyar per evitar causar danys als humans. I després la part del benestar psicològic, per exemple, en el context d'algoritmes de xarxes socials que poden promoure continguts nocius. Hi ha una part que és de responsabilitat i retiment de comptes. Quan els sistemes d'IA cometen errors, pot ser difícil assignar responsabilitats, especialment si els sistemes funcionen d'una manera que és autònoma o si el procés de presa de decisions és opac. Per tant, aquesta manca de responsabilitat pot comportar una vulneració de drets sense recurs per als afectats. La privadesa, ja ho heu vist, que és un tema fonamental, molt rellevant i potencialment afecta des del punt de vista de dades personals i sense el consentiment. Després està la part d'autonomia, que diguéssim que és la penúltima consideració ètica, però molt important des del punt de vista de que pot influir en les nostres decisions humanes de maneres molt subtils, i especialment amb aquest contingut de recomanació constant, però també de manipular potencialment les opcions de les persones, a prendre de decisions en principi més lliures, d'acord? I finalment hi ha una part de sostenibilitat que molt breument diré alguna cosa ara perquè l'impacte ambiental de l'utilització massiva de sistemes d'intel·ligència artificial és molt gran i pot ser important de cara a la contribució d'emissions de carboni i al canvi climàtic. Per tant, com podeu veure, doncs, com segurament haureu pogut escoltar, l'utilització de determinades tecnologies d'intel·ligència artificial suposa l'increment del nombre de centres de dades, però també d'una computació que requereix de moltíssima energia, d'acord? Per tant, hem de ser conscients d'això. I sobre aquest tema, doncs, només volia fer un apunt, encara que fos molt breu, i és que cada vegada tenim més informació de que té un impacte molt gran des del punt de vista del medi ambient, però també, com heu vist, des del punt de vista social. Des del punt de vista social ja heu vist que la sostenibilitat social és cabdal. Des del punt de vista de la sostenibilitat ambiental veiem com, en alguns casos, alguns d'aquests sistemes utilitzen tanta o més electricitat que alguns dels un sol país. Per tant, això ho haurem de tenir present, però també utilitzen moltíssima aigua, perquè aquells que esteu avesats en computació també sabreu que un centre de dades necessita refrigerar-se, els grans computadors també,
i l'escalabilitat de tot plegat, doncs, en alguns moments és molt insostenible. Fins al punt de que ja comencen a haver-hi investigacions sobre això, algunes molt americanes, algunes altres ja més europees, d'altres d'alguns indrets del món, que mostren, doncs, que algunes d'aquestes empreses ja utilitzen tanta o més electricitat o tants o més recursos que alguns dels petits països. Però ja s'anticipa que no seran només petits països, sinó que alguns països mitjans o fins i tot grans. Però què hi ha al darrere de tot això? Doncs hi ha moltíssima gent. Quan parlem d'intel·ligència artificial no només podem parlar diguéssim, d'electricitat o de l'ús més o menys sostenible d'aquests recursos. La presència de sistemes d'intel·ligència artificial és gràcies, en gran part, a moltíssima gent que està fent, en molts casos, doncs, un treball penós d'etiquetatge, d'acord? Que s'anomena l'AI Factory i que és, bueno, en aquest cas, doncs, un conjunt de persones a Kenya, doncs, fent, a Nairobi en particular, doncs, fent el treball d'etiquetatge per tal de que, en aquest cas, alguns vehicles autònoms puguin identificar els obstacles que existeixen a la carretera. Però què succeeix amb aquesta no sostenibilitat social des del punt de vista de l'etiquetatge? Doncs que estem parlant de persones que cobren molt poc en una indústria que guanya molt, no? I per tant ja podeu veure una situació clarament disfuncional. I això també ho té en compte a les Nacions Unides, també ho tenim molt en compte des del punt de vista de les consideracions ètiques i és una cosa que a nivell acadèmic doncs, cada vegada es posa més en evidència. Però només, això només és la fracció del que, diguéssim, estem mirant a nivell de paisatge etiquetat o, doncs, si voleu, de paisatge de la intel·ligència artificial. Hi ha moltíssima cosa per fer i, per tant, tenim encara l'oportunitat de fer-ho no tan malament, de fer-ho d'una manera que aquestes tecnologies efectivament ajudin més que perjudiquin. Però en gran part això serà també per canviar el focus i no pensar que la intel·ligència artificial doncs, té aquests superpoders i ens acaba donant unes solucions que són òptimes i eficients, sinó per també traslladar una imatge de la intel·ligència artificial que, com podeu veure, fa un moment vèieu aquesta imatge que no té res a veure amb aquesta altra de superpoders, d'acord? I que, en realitat, nosaltres, de fet, des del mateix observatori encomanem que s'utilitzin coses molt més realistes com aquestes imatges de Better Images of AI. Per tant, és el temps de més transparència. Sense més transparència no podrem fer la gran majoria d'aquestes coses que s'aboguen per unes consideracions ètiques, però també per una IA responsable que fomenta la protecció de drets. Per tant, cal una visió crítica de la IA en termes legals i socials, cal ser explícit en els aspectes legals i ètics, no són un complement, cal un seguiment i un control extern, així com acords, contractes i normes, i cal preguntar i documentar les eleccions i en aquest cas també les opcions. Aquí, en cap cas, estem plantejant o es planteja un debat, que és el debat fals entre innovació i ètica o versus ètica i regulació. De cap de les maneres, l'ètica i regulació són trampolins per a la nova innovació tecnològica. La prova és que tenim cotxes molt millors ara que no pas als anys 20 i no cal utilitzar la tecnologia existent tal com és. En molts casos, la tecnologia tal i com és un molt mal favor al que ens fem a nosaltres mateixos i especialment en la vulneració de drets. Per tant, la regulació garanteix l'acceptació pública i impulsa la transformació i la diferenciació empresarial arreu del món. Però fent-ho, el que és important és que no desaprofitem el que s'anomena l'oportunitat del dilema de Collingbridge, que és que això no pot passar en qualsevol moment. Estem en un moment en què coneixem molt bé quin és el ventall d'impactes i la nostra capacitat de controlar aquesta tecnologia també disminueix, en el sentit de que cada vegada són més importants. No fins al punt de que hi hagi un apocalipsi, ni molt menys, però sí l'habilitat des del punt de vista de que aquestes tecnologies estan molt més presents a la nostra vida quotidiana. Per tant, hem de ser curosos i hem de regular. I, de fet, és el que us he comentat abans, en termes de context europeu, molt properament tindrem una regulació i aquesta regulació farà que es categoritzin els riscos en inacceptables, en alt risc, limitat i mínim. I des de l'observatori el que hem fet és doncs, un model que en principi ja veureu que molt properament
El que farà serà proporcionar informació de com aplicar aquesta regulació, però a la vegada també molt relacionada amb la consideració ètica i de drets, que segueix sent fonamental, sobretot des del punt de vista de l'impacte social de la intel·ligència artificial i de l'ús de dades massives. No us diré amb detall què suposa tot això, però sí que farem una sèrie de xerrades i una sèrie de seminaris i formació al voltant d'això perquè tots i cadascun de vosaltres doncs podeu entendre millor què suposa el desplegament d'una legislació tan important com és aquesta, a través de principis, de preguntes, i d'una manera que hauria de ser la de capacitar a les persones i a les organitzacions per obtenir millors mètriques o millors fotografies de si estem més o menys a prop d'aquest objectiu que és la defensa de drets amb i sense la utilització d'eines d'intel·ligència artificial. I ho deixo aquí. Hi ha un vídeo final sobre aquest model PIO, però bàsicament és molt curt, el que vol traslladar justament aquesta idea i acció que volem portar a terme des de l'Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial, que és que tenim moltes oportunitats, però sense cap mena de dubte, si no fem res, si no plantegem l'absència en alguns casos, la vulneració de drets està claríssima i hem de fer coses al respecte. Doncs, moltes gràcies. Quan acabi el vídeo, si voleu, ja podem engegar la part de preguntes. Vale. Moltes gràcies, Albert. Se m'escolta, Albert? Sí, sí. Sí. Us demanem disculpes perquè havíem dit que a partir de les 11 ja podríem interactuar amb el formador. Ens hem passat una miqueta, però ara sí, Albert, si pots mirar el xat, hi ha el Question and Answers. Aquí tens una sèrie de consultes, de reflexions, que tu mateix pots anar donant resposta. Sí. Bueno, veig algunes preguntes ara mateix. Gràcies per la vostra assistència i també per interactuar i per una mica llançar totes aquestes preguntes i comentaris. Veig una primera pregunta, però que segurament es repeteix. Una de la Montse Sánchez que diu els que programen les IA són majoritàriament homes i aquí ja hi ha una discriminació. Sí, aquest és un tema cabdal, el tema de la sobrerepresentació de persones en el món de la tecnologia que són homes i que tenen una determinada manera de veure el món, però també de veure de com se topen segons quins problemes. Aquest és un problema que és de difícil solució, però que té solucions possibles, i és que la tecnologia no només es programa, sinó que s'ha de pensar, s'han de dissenyar aquestes tecnologies en funció de no només del que pensa una persona que ve del món de l'enginyeria, de la informàtica, sinó en funció del que nosaltres decidim que volem que facin, no? Per tant, hi ha moltes dones que poden dir la seva en el sentit de que poden proporcionar doncs, idees sobre les quals s'haurien de donar solucions a problemes. Però sí, sense cap mena de dubte, ja seria molt millor si a la vegada no només donessin les idees des de fora, sinó des de dins. Això és un tema cabdal. I s'ha d'incidir moltíssim. Ha d'haver-hi polítiques també que afavoreixin doncs, aquesta entrada molt més important i molt més significativa de dones i també de persones que són clarament minoritzades en els contextos més de tecnologia i especialment d'intel·ligència artificial. I des d'altres punts de vista veig que hi ha algunes preguntes que tenen a veure amb el declivi. Per exemple, el Jordi Escolar ens parla de que hi ha, quins drets humans consideres que poden veure's en declivi arran de la disrupció de la intel·ligència artificial. Bueno, jo diria que n'he fet un repàs d'alguns d'ells. Segurament els més importants. Però d'altra banda, poden néixer nous drets humans amb la implantació massiva de la intel·ligència artificial. Aquí hi ha de fet, en Jordi, però crec que és una pregunta, un comentari que es repeteix, per tant crec que poden anar per altres persones. Jo crec que hi ha un cert consens de que la Declaració de Drets Humans és prou potent com per donar resposta a la gran majoria de drets afectats per l'ús de la tecnologia. Ara bé, hi ha qüestions que
poden veure's de passades. Una d'elles he comentat el tema dels neurodrets i d'aquí que s'estigui treballant sobre això, però hem de pensar una cosa que és que quan parlem d'IA i drets humans hem de pensar que nosaltres tenim disposicions legals a través de peces legislatives molt importants que ja regulen l'impacte que té la intel·ligència artificial a la societat. I això també ho podem fer. Podem nosaltres ser doncs, molt més expeditius a l'hora de dir doncs, s'ha afectat doncs, el dret a la llibertat, o s'ha afectat el dret a la justícia, o s'ha afectat el dret a l'autoria dels drets. Però sí que és cert que hi ha alguns elements que s'hauran d'incloure noves disposicions o nous elements, nous detalls per tal de que quedi molt clar com es poden exercir i es poden portar a terme a la defensa d'aquests drets, d'acord? Això sense cap mena de dubte. No podem dir que, diguéssim, que ja ens hem quedat en un context de drets diguéssim, post de la Segona Guerra Mundial. Després hi ha altres preguntes. Potser una que té a veure amb l'Esther Muñoz. Ens preveu algun òrgan de control del desenvolupament d'aquesta normativa a la Nació de Drets d'Europa? Diguéssim que, en principi, no es preveu una oficina de defensa de drets relacionats amb la intel·ligència artificial, però sí que es preveu una oficina pel que fa al seguiment de la implantació de la legislació, de la normativa d'intel·ligència artificial. De fet, aquesta ara ja s'està posant en marxa i ja comencem a contractar gent. I, per tant, des d'aquest punt de vista, sí. I després tenim una altra cosa que és que no de la mateixa manera que tenim una Carta Europea dels Drets, i també tenim una Declaració Universal dels Drets Humans, tenim una sèrie d'acords i institucions a nivell europeu que poden exercir aquest paper de defensa, diguéssim, d'òrgan de control del desenvolupament de les normatives. I això ho veurem sobretot a través del que seria la directiva d'intel·ligència artificial respecte als drets civils. Així, les persones poden, que veurem, perquè en el moment que existeix una normativa hi haurà gent que denunciarà de quina manera o posarà de manifest de quina manera es vulneren els seus drets. Llavors, l'oficina, diguéssim, que recollirà aquestes queixes, però aquestes queixes també aniran als òrgans respectius, tant a nivell nacional com a nivell europeu. Per tant, això sí que passarà, i passarà sobretot a nivell bueno, diguéssim, de Consell d'Europa i de com això es tradueix amb els òrgans europeus. Des del punt de vista de l'impacte ambiental, em dieu alguns de vosaltres, com per exemple la Natàlia Richard, que és important i que no, diguéssim, que no he aprofundit gaire en dades i en conseqüències. Tens tota la raó. Tens tota la raó. És un tema que preocupa cada vegada més. A mi també em preocupa, evidentment, i des de l'Observatori també ens preocupa. Crec que tenim cada vegada més informació sobre com els sistemes d'IA generativa i especialment la seva escalabilitat i generalització tenen una gran petjada des del punt de vista d'emissions de carboni, també des del punt de vista del malgastament de recursos tan preciats com l'aigua, i això cada vegada serà més notori, entre altres coses perquè algunes de les grans inversions multimilionàries d'algunes grans companyies com Microsoft van en el sentit d'infraestructura i de construcció de més centres de dades. Per tant, això serà de domini cada vegada més públic. El que tenim és poca informació respecte a la part més empírica o de dades, o sigui, què suposa, per exemple, que nosaltres, com a usuaris, fem 10 instruccions que suposa això en termes de malgastament. D'això tenim molt poca informació, però sí que tenim alguna informació respecte a què suposa en termes d'entrenar alguns d'aquests models. I això, bueno, diguéssim que ja ens dona pistes de que no és poca cosa, és bastanta cosa. Entrenar un gran model de llenguatge, en algunes de les coses que sabem que s'han publicat, és equivalent a l'electricitat d'un any d'unes, si no recordo malament, d'unes un centenar de llars. Un podria pensar, això no és gaire. Bueno, no és gaire, però és que els models de llenguatge s'entrenen constantment. Per tant, dir, són bastantes coses. Però hem de tenir més informació sobre això.
Després, altres preguntes. En tot cas, Hara, tu talla si creus que m'extenc massa del compte Tranquil. o no dono atenció a alguna pregunta en particular. Això també, si us plau. M'agradaria donar resposta a totes, però això és impossible. Diu que... Sí, diu, no sé si ho he entès bé, diu l'Esther Royo, a nivell europeu s'establirà algun tipus de restricció en relació a l'ús de sistemes de control biomètric massiu. Sí, sí que existeix. Existirà una prohibició respecte als sistemes de biometria o de vigilància biomètrica en temps real i en espais públics. El que passa que hi ha una sèrie de disposicions que fan que alguns cossos puguin utilitzar-la amb el que s'anomena amb autorització judicial, d'acord? Per tant, no estarà prohibit que una empresa privada tingui sistemes de vigilància biomètrica en espais públics. Això s'ha acabat. Diguéssim, hi haurà, a partir del mes d'abril tenen 6 mesos totes aquestes companyies que fan servir aquests sistemes de biometria en temps real per treure-les en funcionament, perquè hi haurà multes sobre aquest tipus de sistema d'intel·ligència artificial. Pel que fa a la venda de dades, per exemple, la Rosa Sánchez em diu el tema de la venda de dades, com ha passat amb tot el tema de l'Iris a Barcelona, aprofitant la desinformació de la gent, com es gestiona? Això és un tema... Crec que és una molt bona cosa que preguntis això, Rosa, perquè jo crec que aquí hem pecat de fermesa. Sí, sí que és cert que l'Autoritat Espanyola de Protecció de Dades té la capacitat per prohibir les activitats de recollida de dades de companyies com aquesta, que de fet és propietària o com a mínim té com a gran accionista té el senyor Sam Altman, Orbis, i aquí el que no es pot és pecar diguéssim, de disingenu, no? D'ingenuïtat, de que la recollida de dades era inicialment per poder distingir que efectivament el que tenim són usuaris humans i no màquines, no? Fixeu-vos que, com va sortir en moltes notícies, la gran majoria de gent que estava cedint el seu iris doncs tenien uns determinats perfils, molts vulnerables, persones que bàsicament doncs, sí que volen 100 euros o gairebé 100 euros en criptomonedes, i si tens una capacitat adquisitiva o tens un nivell socioeconòmic, evidentment no aniràs a donar aquestes dades només per un iris, que entre altres coses és una part de la nostra biometria que no es pot substituir, és única, no? I per tant que és una cosa molt valuable, no? Té molt valor, no? No és com una contrasenya que la pots canviar, l'iris no la pots canviar, per tant crec que aquí han fallat dues coses. Primer, la ingenuïtat de les institucions públiques que regulen especialment la part de regulació de dades en espais públics, però també la part, si voleu, d'informació, de que la gent sàpiga que hi ha dades personals que són molt sensibles i que en cap cas mai s'haurien de donar, i ni molt menys per qüestions com la d'un guany tant a curt termini com són el guany econòmic i, a més, en criptomonedes. Diguéssim que és la pitjor combinació que podria haver passat, però ens ha passat i seguirà passant, malauradament, si no actuem amb més contundència. I acabo, diguéssim, des del punt de vista de pacte social, la Tatiana Sancho em pregunta, des d'aquesta perspectiva, què passa si la societat està d'acord amb el mal ús, no? O donant-li la volta. Què podem fer per assegurar-nos uns valors que reforcen el bo de la intel·ligència artificial? Potser que l'elaboració de polítiques públiques, pel que fa a la IA, hagi d'incidir també en aquests factors que garanteixen uns valors democràtics, inclusius, reflexius, conscients... Bé, tot això. Sí, no podria estar més d'acord que és el que hem de fer. Hem de fer. Hem d'utilitzar la tecnologia de tal manera que ens permet no només defensar els nostres drets, sinó augmentar la defensa dels nostres drets, o sigui, fins i tot més efectius a l'hora de defensar els nostres drets. No és fàcil, perquè un dels grans problemes que tenim en l'actualitat és haver cultivat una idea de que la tecnologia
a través de la recollida massiva d'informació o, si voleu, d'aquesta economia de vigilància, pot proporcionar-nos millors respostes, millors solucions, ser més eficaç i més eficients. Per tant, una de les primeres coses que hem de fer és destronar aquesta idea de que amb una recollida constant i massiva de les nostres dades farem els sistemes d'intel·ligència artificial molt millors. I això és fonamental no només des del punt de vista de l'organització privada, sinó també de l'organització pública. El que necessitem és donar resposta a diferents problemes i aquests problemes, en alguns casos, no necessiten de les nostres dades, necessiten d'un millor disseny de tecnologies que ens permetin doncs ser més incisius davant d'aquests problemes socials i també de la defensa de drets. Hi ha molta feina per fer. Sense cap mena de dubte, la conscienciació és important, la informació és important i també, mentrestant, la divulgació d'aquesta informació que destil·la no només una visió crítica, sinó també constructiva sobre el que poden i el que no poden fer els sistemes d'intel·ligència artificial. Jo aquí, diguéssim, com a persona que està a l'Observatori d'Ètica i Intel·ligència Artificial de Catalunya, una de les coses, un dels missatges principals, tindria a veure amb no otorgar capacitats màgiques a sistemes d'intel·ligència artificial. Aquesta és la primera directiva per que no hi hagi una vulneració de drets. En el moment que pensem que la tecnologia és màgia, hi ha el primer engany, hi ha la primera vulneració de drets. I a partir d'aquí, doncs, es succeeixen la resta. Per tant, aquesta és fonamental i, per tant, també és fonamental doncs, que hi hagi sessions com aquesta, o sigui, com el d'avui, per tal de que puguem conjugar aquesta visió tan tècnica com de consideracions ètiques amb la part de defensa de drets de les persones. Vale, doncs moltes gràcies, Albert. Si et sembla, ho deixem aquí. Us demanem de nou disculpes perquè sabem que han quedat a bastants consultes sense respondre en el xat, però en l'altre xat, no en el de Q&As, us hem deixat el nostre correu perquè pugueu adreçar aquestes consultes i li farem arribar al formador d'avui perquè us pugui donar resposta. Dir-vos, bueno, agrair-vos a totes, a tots, l'assistència avui en aquesta primera sessió del Seminari de Drets Humans, donar-li unes gràcies molt encarides al doctor Sabater per aquesta magnífica exposició i dir-vos que en el xat, a part de deixar-vos el nostre correu a Corporatiu de Drets Humans perquè ens pugueu adreçar aquestes consultes que han quedat pendents, teniu també la informació del nostre web on trobareu també les quatre sessions que vam fer l'any passat en la primera edició. L'any passat vam fer el primer seminari en quatre sessions, com hem plantejat aquesta, però cadascuna de les sessions estan vinculades amb temàtiques diferents i són totes totalment diferents a les que plantegem aquest any. Llavors, si voleu, podeu accedir al material, tant a la gravació com als PowerPoints i altres materials vinculats mitjançant els enllaços que us hem deixat en el xat. I ja sense més, des de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans, donar-vos les gràcies, recordar-vos que el dia 15 d'abril tenim la següent sessió en la que parlarem de drets humans i infants i adolescents amb Maria Jesús Larios. Gràcies a tothom i fins aviat.